Ei, bones a tots, amics i amigues. Avui faré un vídeo molt especial d'un servidor que em van dir fa poc, que és Minecraft.cat, la seva pàgina web la col·locaré a baix, on allà, mira, bueno, vamos, tot en català. Pels que sempre us agrada jugar al Minecraft en català, podeu parlar català, res fora de coses castellanes ni angleses. I ara, quan aixequi la vista, ho veureu. Bueno, anirem primer, us ensenyaré l'spawn, que és tota una ciutat emmurallada, com que encara estan en període... Bueno, això més o menys està construït, però que això, per exemple, que és el supermercat, el van fer ahir. I tot això hi havia cases per aquí, la presó està per aquí, ara anem a baix. Vale. Bueno, aquí està el supermercat, encara està en construcció i tot això. Aquí està la plaça central. I la ciutat té dues sortides, tota una ciutat emmurallada, ja ho veieu al minimapa. I llavors ara anirem al carrer principal de construcció. Bueno, carrer principal, al passeig, que és on s'ha ficat molta gent a construir. Aquest és el pont dels gegants. I ja està, això és el gran passeig. Aquí hi ha gent construint. I això és l'estació per anar a un altre poble, que hi ha al costat a la vora del mar. Aquí veieu, us agafeu això, aquí està casa meva. Com veieu aquí, la gent es fa la casa del seu propi estil, tot de fusta i pedra, lo típic. Aquí no sé què estan construint. Plaça Francesc Macià, anda, mira. Això ho hem fet nou, això no ho havia vist encara. Està guapo. Bueno, això és això, a veure, la gent aquí, tots aquí molt contents d'estar per aquí. Bueno, us ensenyaré casa meva, com sempre, com totes les cases que us he ensenyat, és petita, amb un pis de dalt, i ja està, amb el llit i tot. Bueno, doncs el servidor, com us explico, està obert les 24 hores, us teniu que registrar a la web, i ja està, bueno, és registrar-vos i ja està. Aquí les muralles i tot. I ara aquí el servidor, encara, com que és nou, ja la poca gent que hi ha, el terreny encara es veu molt, encara està bastant lliure. Però aquí la gent es va fent les seves pròpies cases, els carrers i tot. I ara, bueno, a veure si ficaré pausa un moment, a veure... Bueno, ja està, havia ficat pausa perquè el poble quedava una miqueta lluny caminant, m'ha portat un ratet. I, ara no es carga això. Hòstia, no. File, super error. Cago en nena. A veure si... Bueno, ara que se m'ha carregat tot el mapa, us vull ensenyar una cosa que és... Com veieu és que el server està en modo difícil. O sigui que està ple de monstres per tot arreu. Sobretot quan amb la nit això s'omple que t'hi cagues. Bueno, aquesta és una altra l'estació, encara no han arribat les vies. L'he fet jo, s'ha estrocat. I aquí tots molt orgullosos. A veure si que no em mati. Aquest poble va ser, després de fer-se la ciutat, van començar a construir aquí. I després, ja clar, com que quedava una miqueta llunyet i per anar de nit i tot, doncs la gent el que va començar a fer va ser, es va construir una casa allà i llavors tothom va començar a fer. Ja van fer el gran passeig i tot això. Bueno, ara, sí, els monstres em deixen, aniré a la meva segona residència. Vale, hi ha una aranya per aquí. Ah, no!
Corre, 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 corre. La meva segona residència, que és aquí. No! Cago en dena. Bueno, ja us l'ensenyaré, la meva segona residència, en un altre vídeo. També l'altre dia, amb l'administrador del servidor, vam fer un vídeo de publicitat, perquè el van penjar al YouTube i està també a la pàgina web del servidor, que ja us la ficaré a sota, vale? Bueno, pues fins aquí ja vosaltres si voleu entrar o no, i fins aquí us deixo, gent.